el poble de Santa Coloma. Inici de càntic en el temple. Ara digueu, la ginesta floreix, arreu els camps hi ha vermell de roselles. Amb nova falç comencem a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Ah, joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg esperar un alçament de llum en la tenebra, però hem viscut per salvar-nos els mots, per retornar-nos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben lluny del desert, davallàvem al fons del nostre somni, cisternes seques esdevenen cims, pujats per esglaons de lentes hores. Ara, digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara, digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Bé, doncs continuem la ruta baixant cap a la Rambla en direcció cap al final. Endavant.